Els formularis de sol·licitud de subvenció, així com la resta de documentació que cal presentar amb la sol·licitud, es troben disponibles al portal de tràmits. Els documents disponibles es troben en format PDF, Word o Excel, depenent del tipus d'informació que s'hagi d'omplir. El formulari de sol·licitud s'ha d'obrir amb l'Adobe Reader, igual o superior a la versió 9.1, que us podreu descarregar gratuïtament a la pàgina web de l'Adobe. En descarregar-vos el formulari, si no el podeu obrir correctament, heu de comprovar dues coses. La primera, que no l'estigueu obrint amb el navegador. En aquest cas us apareixerà una pantalla en blanc demanant que us descarregueu la darrera versió de l'Adobe. Caldrà que deseu el fitxer al vostre ordinador i des d'allà el podreu obrir correctament. La segona, que no tingueu més d'una versió de l'Adobe al vostre ordinador. Ara ja tenim el formulari obert i per tant ja podem treballar. En cada cas, i segons estigui establert per les bases de la convocatòria, caldrà veure quina documentació cal adjuntar a la sol·licitud.